Avui l'entrevista la dediquem al Cantània i és que el Teatre Auditori de Granollers acollirà a partir de la setmana vinent una nova edició d'aquest projecte educatiu i musical que implica una trentena de municipis de la comarca i gairebé un centenar d'escoles. Aquest matí se n'ha presentat la setzena edició. Així sona una de les cançons de l'edició d'enguany de Cantània, un dels projectes educatius de més envergadura que acull Granollers. Més de 90 escoles i uns 4.000 alumnes donaran vida a Babaua, les desventures de Mimí, una història que aprofita la temàtica amorosa per parlar de l'evolució tecnològica de la humanitat. Es tracta de tot un repte pels alumnes, que alhora tenen ben clar que és el que més els agrada de Cantània. Que estem tots en equip, estem com molt units i això és, això és el que m'agrada molt perquè com som tan amics, pues, el treball de companyerisme m'agrada molt. A mi, doncs, poder cantar les cançons que ens agradin, ensallar-les, fins que surtin perfectes i així, eh, doncs, eh, com que estiguem més en equip, en treball en equip per millorar. Els concerts són només la punta de l'iceberg del projecte que té diversos objectius, des d'obrir les portes del teatre auditori a les famílies fins a formar professorat i permetre a tots els alumnes actuar dalt d'un escenari. Equivocar-se és una de les pors més grans dels alumnes que fa mesos que assagen per fer un bon paper davant del públic. Els assajos van una mica complicats perquè hi ha moltes cançons, moltes veus i no ens aclarim. Però amb la nostra professora que ens fa que ho, ho farem millor i, amb, i tenim ganes de fer-ho. Aquesta serà la setzena edició que organitzen l'Associació Cultural de Granollers i el Teatre Auditori. És doncs un projecte del tot consolidat. Recordem que quan això va començar hi havia moltes institucions que ens acompanyaven avui. Eh, aquest projecte singular està eh, emparat exclusivament per al Teatre Auditori, l'Associació Cultural i l'Ajuntament de Granollers però creiem que val la pena i el nostre compromís és mantenir aquest esforç per fer possible aquesta expressió de, de vitalitat i aquest compromís amb la música i amb l'educació, que és el que entenia. Babaua, les desventures de Mimí, es representarà al Teatre Auditori del 3 al 12 de juny. S'espera que hi assisteixin uns 10.000 espectadors. Avui al plató de BOTV tenim en Martí Pujada, gerent de l'Associació Cultural de Granollers, una de les parts que organitza aquest projecte Cantània. Martí, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. 4.000 alumnes de 91 escoles. Com es gestiona un projecte d'aquestes dimensions? Uh, jo crec que es gestiona sobretot amb el pes de l'experiència. Fa 16 anys que acollim el projecte Cantània Granollers, al Vallès. Cada any ha anat creixent. Per tant, aquests 4.000 alumnes, etc. no ens venen de nou, sinó que vam començar amb un únic concert, amb menys gent, i el fruit de l'experiència, d'haver anat creixent, d'haver anat creixent amb, certa, amb cert èxit. Tothom, està, tothom sempre ha estat molt content de l'evolució del projecte, però crec que si ens poséssim a gestionar de ser un projecte com aquest, ara se'ns faria una muntanya, però amb la història de 16 anys, amb els recursos de l'Associació Cultural, del teatre, i, i tota la feina que portem en, en projectes com aquest, crec que es nota i que es fa possible gestionar aquest projecte. Clar, s'involucra a moltes escoles. Quan comenceu a treballar en la següent edició? Des de quan s'està treballant això a les escoles? De fet, hi ha una feina eh, bastant invisible, que és la de les escoles, la que veurem als concerts la setmana que ve és la més visible, però hi ha una feina encara més invisible, que és l'encàrrec de la música i del text. I amb, i amb això l'Auditori de Barcelona ja està encarregant Uh, les obres d'aquí dos cursos. Uh, per nosaltres la feina comença al voltant de principis de setembre, just tornar de vacances. Quan ja convoquem a les escoles, uh, presentem ja el calendari de l'any, ja hi ha els calendari de les formacions, els concerts, i entre setembre i octubre és quan comencem a, a treballar amb les escoles i elles, evidentment, amb els nens i nenes que cantaran. Mm -hmm. Del 3 al 12 de juny, 4.000 nens i nenes de la comarca pujaran a l'escenari a cantar. Quin és l'aprenentatge, els principals aprenentatges d'aquests alumnes? Jo crec que n'hi ha molts. N'hi ha un educatiu o un cultural, per dir-ho, per, per, per tractar el primer, el més visual, és a dir, surten a un escenari, canten, han après una obra de nova creació feta especialment per ells i que no repartirà en anys eh, següents, sinó que cada any sempre canten la que, que s'ha encarregat. Per tant, hi ha un treball diguéssim més cultural i pròpia musical. Hi ha un treball també, evidentment, una mica menys visible educatiu, eh, sobre com es treballa tot això. Es treballa la música, es treballa els temes, es treballa la plàstica que acompanya el concert. Eh, també hi ha un aprenentatge social i llavors eh, també ens comencem a escapar dels nens, però els nens, al mateix dia del concert, conviuen amb, amb alumnes d'altres escoles i d'altres poblacions. I això també eh, fa veure, avui ho destacàvem a la roda de premsa, com eh, no és un treball individual, sinó que estem parlant de 250-300 nens sobre l'escenari, per tant, és un joc d'equip, podríem dir. I, I, per tant, també hi ha aquest treball més, més social, i, a més a més, eh, és un projecte que no té cap barrera d'entrada. Qualsevol nen de qualsevol escola hi pot participar, per tant, es barregen tot tipus de, de, de situacions diferents a dalt de l'escenari en què tots són iguals. Quines són les novetats d'aquest any? Perquè cada any la, la música, el text de, de l'espectacle va canviant. Sí, sí, sí. El projecte de fet es manté, es revisa cada any, però les bases es mantenen, eh, la formació, els concerts, eh, aquest rerefons que pot haver-hi en el mateix projecte i també en els temes en què s'escullen, que sempre s'intenta que tinguin eh, que vagin més enllà, que tinguin algun valor. Uh, I la novetat sempre d'enguany, de, evidentment, a part dels nens i nenes que mai repeteixen, la novetat uh, sol ser l'obra en si. Aquest any és Babaua, Les desventures de Mimí, escrites pel, pel Pere Riera i el Jordi Domènech, uh, i és la novetat. Com deia, sempre s'intenta buscar un tema o uns temes que, que permetin anar més enllà de la música, per tant, a l'escola es pugui treballar uh, a l'assignatura que toqui. Aquest any és es parla de dos temes que, que hi van paral·lels, que no tenen res a veure però que conflueixen en, en aquesta obra. Un és l'amor i el primer enamorament, que en els alumnes que hi participen de 5 i 6 i si el superior doncs, comença a ser pertinent, i, i també els descobriments de la humanitat i com aquestes, do, aquests dos, diguéssim, fils conductors són els que construeixen la història. Com teniu el finançament? Perquè fa uns anys eh, es parlava de les dificultats per finançar el projecte. Mm. Sí, sí. Fa uns anys vam tenir Uh, dos eh, uh, sotracs importants en dos anys consecutius. Eh, uh, primer, el del Consell Comarcal, que, evidentment, com a, com a projecte comarcal, uh, innegable. Dèiem, ara que participen 91 escoles de 31 municipis, per tant, estem parlant de la pràctica de la totalitat d'escoles, de la pràctica de totalitat de municipis, el, el, Consell Comarcal va deixar de participar-hi per motius econòmics i l'any següent eh, uh, l'obra social de, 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 de Caixa Terrassa, perdó, que ja era un IM eh, uh, i que també ens havia acompanyat molts anys, va deixar de participar-hi, amb el qual amb dos anys de diferència ens vam trobar gestionant el mateix projecte, no només el mateix, perquè seguia creixent cada any i no volíem deixar ningú fora amb molts menys recursos. Eh, uh, hem anat aguantant, amb un equilibri molt fràgil, posant els dos socis que ens hem quedat sols, o tres, el Teatre Auditori, eh, amb l'Ajuntament a darrere i nosaltres des de l'Associació la, des de Cultural, hem anat aguantant eh, amb els mínims. Seguim eh, buscant recursos privats, públics, seguim reclamant la implicació de la comarca, perquè creiem que, que Granollers, tot i que ha d'exercir de capitalitat, no pot assumir tot el pes d'aquest projecte, que és molt, uh, i, per tant, intentem treballar any rere any per seguir, no només per aconseguir aquests recursos, perquè sí, sinó perquè és l'única manera d'assegurar que aquest projecte és viable i no patirà. Martí Pujada, responsable de l'Associació Cultural, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres.